Els casos de Covid a les Terres de l'Ebre han augmentat de manera significativa en els darrers dies. Així ho ha assegurat el cap d'urgències de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, Manuel Martínez. Segons Martínez, això és degut a l'increment de l'activitat social que es produeix a l'estiu, amb les vacances, assistència a espectacles i major temps d'oci en general. No obstant això, el doctor Martínez ha volgut donar un missatge de tranquil·litat, donat que la major part de la població està vacunada i hi ha immunitat de grup. No obstant això, ha advertit que sí que pot afectar més intensament a col·lectius com ara el de les persones immunodeprimides o de la gent gran. Hi ha un augment significatiu de la infecció pel virus del Covid i és veritat que estem veient més casos, però en qualsevol cas no és una situació alarmant com el 2019, la primera onada de la pandèmia, que era una malaltia molt perillosa. En la vacunació, en totes les mesures que s'han pres, ens hem adaptat a la malaltia. El missatge ha de ser de tranquil·litat. Tenim més Covid, ens hem de cuidar. A les persones sanes afecta com un constipat estacional, però hem de mantenir sempre la prudència com davant de qualsevol malaltia infecciosa.